Més titulars, manifestacions a les 3 capitals valencianes per reclamar uns servicis públics de qualitat. Convocades pels sindicats majoritaris, desenes de milers de persones han eixit al carrer i han exigit la retirada del decret de reducció del dèficit aprovat per la Generalitat. En la multitudinària marxa han dit que els treballadors públics no han de pagar la crisi amb baixades de salaris i demanen que es defensen els servicis públics. Els sindicats majoritaris encapçalaven una marxa amb desenes de milers de persones que arrencava a la plaça de Sant Agustí. Comissions Obreres i UGT han demanat negociar directament amb el Consell per arribar a una solució. Diuen que no valen retallades en els servicis públics. Los problemas internos propiamente del gobierno y los problemas externos a los que se somete a la economía, a las personas y a los colectivos sociales de valencianas y valencianos tienen una muy difícil resolución. Lo que buscamos es defender los servicios públicos y el estado de bienestar, y lo que pedimos es que el Consejo retire el decreto y convoque a las organizaciones sindicales para abordar los problemas que dicen que tienen, ¿no? Pero que no sea una imposición, que sea buscar en común las partes la solución al problema. Des del CESIF s'han sumat a esta reivindicació. Lo que queremos es instar al Gobierno a abrir un diálogo positivo para alcanzar soluciones. La confrontación no es una solución. Diuen que en temps de crisi els serveis públics són més necessaris per a la gent i demanen al Consell que els defense. Els partits de l'oposició han donat suport a esta protesta. També treballadors de Ràdio Televisió Valenciana s'han sumat a la reivindicació d'uns serveis públics de qualitat i han mostrat la seva oposició a l'ERO en l'empresa. Els sindicats protesten per la baixada dels salaris públics i diuen que no han de ser ells els qui paguen la crisi. I desenes de milers de persones també als carrers d'Alacant. Tots ells s'han sumat a la manifestació en defensa dels servicis públics. La marxa, que ha arrencat a l'estació de Renfe i ha arribat fins a la Rambla, ha centrat les reivindicacions en l'ensenyament públic. A Castelló també milers de persones en una de les manifestacions més nombroses a la ciutat. En arribar a la plaça de l'Ajuntament s'ha llegit un manifest en contra dels ajustos en el sector públic. En política, el secretari general del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha participat en la inauguració del Congrés dels Socialistes Balears.